Gravant. Perdona, que em parlava de la Ramona. Sí. La Ramona, que li enviaré una abraçada. Estan aquí entre bibliotecaris, no tinc més remei que recordar-me'n de la Ramona, que va ser una gran bibliotecària amb la que vàrem fer tants i tants projectes i tantes aventures. Una aventura va ser que anàvem amb el cotxe i se'ns va espatllar. S'us va espatllar. I un camioner ens vam pensar que havia passat, que havia passat de La meva nosaltres, i va girar cua i ens va venir a ajudar. I sort en vam tenir del camioner. I una altra vegada va venir una senyora molt feminista, però vosaltres éreu petits i la teva mare se'n va haver d'anar i em va deixar amb ella. I jo pensava, millor em renyarà, perquè com que jo figurava que sempre dibuixava les famílies perfectes, amb els nens tan macos i tot, i vaig pensar, ai, aquesta em renyarà, però no. No, eh? No em va renyar, No. i ens vàrem fer amigues. I no sé si tenim imatges de quan anàveu a explicar el babar. En aquell temps... Potser no hi havia... No fèiem tantes No fèiem fotos. fotos. No. Quina llàstima, eh? No, però havíem anat Havien anat a moltes, per no, tot no vull Osona. dir mils, Per tot perquè Osona. mils segurament que no, però moltíssimes sí. Havien anat per escoles. Sí, Per... i